El mes de sisè, sembla ahir quan vau fer cinquè. Ha passat massa ràpid, però us desitjo que estudieu molt bé a l'institut i que feu molts amics i amigues. També us volia dir que us trobarem a faltar, però sé que us apanyareu ben sols i que us ho passeu molt bé. Us estimo molt. Adeu, molts petons i abraçades. Adeu, us desitjo el millor. Hola amics, què tal esteu? Espero que estigueu bé. Us he trobat molt a faltar. Us recordeu l'excursió que vam anar al Teatre Jardí quan vam veure aquell teatre que tenia molt de riure? Doncs jo he fet la trobada a vostre riure. Doncs bé, només volia despedir-me de vosaltres i espero que l'any que ve continuï en aquesta escola i us vegi, perquè us he trobat molt a faltar. Adeu, que ho passeu bé. Adeu. Hola nens i nenes de sisè. Aquest curs ja ha acabat. Vol dir que anireu a l'institut. Us desitjo que us vagi bé a primer d'ESO, segon, tercer, quart i ja està. Adeu. Hola alumnes de sisè, us trobaré a faltar perquè us anireu a l'institut i això m'ha sentit malament perquè hem fet moltes coses junts, cinquè i sisè, perquè hem anat d'excursió i etc. I que tingueu un bon curs a l'institut. Adeu! Hola companys i companyes de sisè. Aviat començareu l'institut. Us costarà una mica per això del coronavirus, això. Però això és una experiència. Amb una miqueta d'ànims i esforç, aconseguireu el que vulgueu. Molts petons. Adeu! Hola a tots i totes, espero que estigueu tots molt bé. Aquests anys que he estat aquí m'ho he passat superbé amb vosaltres. Moltes gràcies a tots, als professors també, que m'han ensenyat moltes coses i que tingueu tots un bon estiu. Ha sigut el pitjor, perquè no he pogut estudiar a l'escola amb els meus amics. M'ha agradat veure-us una altra vegada, però pot ser que no ens trobem una altra vegada. I també a l'escola. Adéu a tots. Espero que s'acabi tot això de coronavirus per poder visitar l'escola a Lliçà de Pagès. Adéu a tots i a l'escola a Lliçà de Pagès. Sol volia dir que he tingut uns professors molt bons, que ja me'n vaig cap a l'institut amb tots els meus companys, he tingut uns professors molt bons, molt bons amics i, bueno, que nos tornaré a veure i, bueno, que tingueu un bon estiu. Jo vaig fer dues redaccions. Una la vaig fer a l'escola i una la vaig fer a casa. I no me'n recordava molt bé de la que tenia a l'escola, així que vaig fer una més. Primer llegiré la de la que he fet jo a casa. En aquests anys que he estat en la Lliçà, he estat feliç, contenta i a vegades trista, però jo només és una tonteria, per dir-ho bé. Jo m'ha agradat molt l'escola, no m'esperava tot allò. Jo pensava que seria una escola normal i corrent per treballar i ja està, però vaig veure que era tot al revés. Jo hi estava molt feliç, a les classes, a les sortides, excursions i en celebracions. M'agrada molt la Lliçà, us trobaré molt a faltar a tots. I espero tornar a trobar-vos i tenir una bona despedida tots junts. Dono totes les gràcies a tots. I per cert, Marcia, nosaltres volíem donar-te una festa, ja que és el teu últim any d'escola. Volíem deixar-te un bon record. Bueno, moltes gràcies per tot. Visca la Lliçà. I després vaig fer una altra, que me la va enviar només per WhatsApp, tu, Monzi. Pues, en aquests últims anys he estat feliç i contenta amb l'escola, els amics, els alumnes, els mestres, tot allò. A mi tot m'ha agradat. No podia estar més feliç. No m'esperava totes aquestes coses d'aquesta increïble escola. Encara que algunes vegades ens enfadem i tot allò, però jo sé que
Entre nosotras hi ha una amistat impecable. En els nostres cors. Jo crec que aquesta escola és la millor. Per dir la veritat, en les excursions m'ho passo molt bé. A la classe dic el mateix. I amb la responsabilitat dels profes, em quedava impressionat. Jo vull dir moltes coses més, però em quedaria 100 anys. Vull dir i vull deixar bones paraules de respecte i bons records. M'encantaria tornar al passat i tornar a viure els records. Estimo molt la Niceta, per molts anys. Hola, mestres i companys de l'escola. Espero que estigueu bé i que aquest confinament us estigui anant bé. Avui us gravo aquest vídeo per acomiadar-me de vosaltres. Ha sigut una pena que no ens puguem acomiadar com cada any s'acomiaden els nostres companys, el petit de l'escola, amb tots els mestres i companys. I estic agraïda als mestres de l'escola per tot el seu ensenyament i per tot el que ens han anat ensenyant, el seu suport i els seus ànims que ens han anat donant per anar fent la feina i fer la feina bé. També he viscut uns moments amb els meus companys inolvidables. Ens hem divertit molt. En totes les excursions hem estat contents per veure coses que a vegades... veure llocs i coses que a vegades eren quasi coses que mai havíem vist en la nostra vida, o alguns sí. I per això vull donar totes les gràcies als mestres i totes les gràcies als meus companys. També estic molt contenta de tenir uns companys com els companys que he tingut jo. Us trobo a faltar tots i petons. Adéu. Hola, nens i nenes de l'escola. Espero que estigueu bé. També els mestres. Avui us volia dir unes coses. Us volia dir les gràcies a tots els mestres i nens de l'escola. També us volia dir les gràcies als mestres de l'escola per tot el que heu fet i per tot el que ens heu donat i també per tot el que ens heu ensenyat. Bueno, ja ens veureu en el futur. Adéu. Hola, nens i nenes. Us ha sabut un joc als meus companys que l'any que ve ens anirem d'aquesta escola. És per això que us volia dir que aquesta escola ha sigut una part molt important de la meva vida i l'any que ve començaré una altra que si tot va bé, perquè ja sabeu que estem en una pandèmia mundial, serà l'institut, seria. I és per això que us volia dir que moltes gràcies per tot el que heu fet per mi, sempre està al meu costat a les coses bones i dolentes, per ensenyar-me coses noves, per explicar-me les coses mil vegades si tenia falta, si no les entenia. I us volia dir que us agraeixo molt el que heu fet per mi. Un petó i una abraçada a mi. Hola, nens i nenes. Us ha sabut un joc als meus companys que l'any que ve ens anirem d'aquesta escola. Hola, nens i nens de 6è, sóc l'Àxra. Segurament em hagi barallat amb algun de vosaltres, però us volia dir que encara que passi el que sigui, sempre sereu els meus amics. I això no sol amb els nens o amb tot, amb les professores, amb els nens, amb les nenes, amb els de fora, amb gent que jo no viu ni aquí, que s'ha anat a un altre país, amb nens que estiguen en un altre país, però encara tot això jo he estat 9 anys a l'Institut de Pagès i mai he dit que volia sortir. I també volia dir que sempre hem fet coses junts, amb excursions, amb moltes coses, de treballs, excursions, no sé què més, la veritat, però encara, etcètera, hi ha moltes coses que no se m'ocorreixen ara mateix. I també hem fet... com dir-ho, no sé com dir-ho... Treballs, això... Hem fet excursions, hem fet deures, hem fet...
en septiembre, en las de colonias, a PortAventura. Creo que es como una excursión, pero no sé si digo así o de hecho como una excursión. En fet, luda los animales, en nata las a granjas de AP3 o AP4 y así es todo. Espero que os haya agradado el vídeo y aquí os dejo. Hola nens i nenes, en aquesta escola he après moltes coses, sobretot valorar les persones que em tracten bé. Mai trobaré un grup tan meravellós com aquest. Moltes gràcies per tot. Hola nensets i anisetes. Bueno, m'ho vaig passar molt bé amb vosaltres tots aquests anys. Des de que vaig venir m'encantat estar amb vosaltres a les excursions a l'hora del pati, a les festes que celebràvem a l'escola i fins i tot a classe. Tot aquest temps que vaig passar amb vosaltres és i serà un bon record. Sento que el meu últim curs hagi d'acabar així i haver d'acomiadar-me d'aquesta manera, però espero que un dia ens trobem tots junts i estar com estàvem abans. Gràcies professors i professores que vau ensenyar tot el que fes des d'ara i gràcies a tots per acompanyar-me a l'escola. Adeu, molts petons i abraçades. Hola, bon dia. Avui us vull representar un text que el vull dirigir als mestres que he tingut, als que no he tingut i també als meus companys de classe i uns records que vam tenir. Com sabeu, nosaltres hem estat molts anys junts i hem passat amb moltes coses i avui m'agradaria compartir-ho amb vosaltres. Primer de tot, vull donar les gràcies a tots els mestres pel que fan. Ells ens eduquen d'una manera adequada per anar continuant. Endavant. També vull dir als meus companys i companyes que els estimo com si fossin els meus germans i més. Com que ja sabeu que després de sisè va a l'institut i ens separem i a vegades ens els trobem al carrer i tan sols ens diuen hola. I em recordo quan érem petits ens ajudaven en coses molt senzilles, com per exemple si algú es deixava l'esmorzar, cadascú li en donava una mica fins que formava un esmorzar. També me'n recordo a segon, quan la senyoreta s'anava a fer fotocòpies, nosaltres fèiem el burro. Quan escoltàvem les seves passes, ho fèiem. I ens assentàvem i plegàvem els braços. I ens quedàvem en silenci i encara ho fèiem i demanem les disculpes. Me'n recordo quan vam anar a PortAventura, ens ho vam passar superbé i genial. Us explico una de les coses que vam passar. Que feia molta calor, vam decidir comprar un gelat. Va passar una bona estona i jo encara tenia calor i vaig decidir comprar un altre gelat. Vaig entrar en una tenda de congelats i per al camí em vaig trobar amb la Romaisa. Ella també em va comprar-ne un. Vam anar en una atracció que es deia Estampida i la Fir d'Ausi i l'Ali tenien molta por i van decidir no pujar a l'atracció. Jo i la Romaisa, com que teníem por que el gelat es caiguessi mentre anàvem per l'atracció, pues la Romaisa i jo li vam demanar a la Fir d'Aus que ens aguantessi el gelat. Quan vam baixar de l'atracció vam trobar que els gelats no estaven. I era molt greu perquè la Fir d'Aus se'ls va menjar i va dir que se'ls hi va caure. Com que la Liu sabia, feia veure que no sabia i la Fir d'Aus estava molt preocupada. Però després la vam perdonar. Adeu i moltes gràcies a tots els mestres pel que fan. Us estimo molt. Adeu. Bon dia a tots i a totes. Com ja sabeu, aquest any ha sigut molt diferent al d'anterior. Per això, volia agrair als companys i mestres que sempre m'han ajudat quan més ho necessitava, que m'han ensenyat coses que potser en el futur em serviran de molta ajuda i que m'han ensenyat a estimar amb el cor. Desitjo que tots els nens que l'any que ve faran sisè que passin a l'institut i que aprofitin molt aquest últim curs a l'escola. Espero que tot torni a la normalitat i que ens puguem tornar a veure tots. Un petó i fins aviat. Adeu.
Hola, nois i noies de l'any 7. Us volia donar les gràcies per tots aquests moments grandiosos en aquesta escola. Sobretot gràcies a la Montse i als altres professors que he tingut als altres cursos. Us trobaré molt a falta. Ja, si puc, algun dia vindré a visitar-vos. Espero ens veiem aviat. Molts petons i abraçades. Sé que aquest any ha estat una mica difícil pel confinament, però ja veureu que aviat estarem tots junts jugant. Ens ho passarem superbé. Fins aviat. Molts petons. Hola, companys i companyes. Sé que aquests 8 anys i mig han canviat molt. Vull agrair a tots els professors que he tingut per ensenyar-me tot el que sé. Els meus companys per mi no són companys, són família. I vull que aquesta família mai es trenqui o que es baralli. Mai m'oblidaré dels meus companys i amics que he tingut a l'escola, de l'any 7 de Pages. Adéu. Hola, nens i nenes. Espero que estigueu tots bé. Espero que estigueu tots bé a l'institut. I que us vagi molt bé. Us desitjo molt de sort. Fins una altra, si pot ser. Adéu. Hola, Sandra, què tal? Aquí he fet aquells deures que eren preparar una carta de despedida per el fin de curs i aquí ja l'he feta. Us la llegiré. Es diu que jo no m'he portat molt bé aquests dies perquè jo feia tonteries, parlava en la classe, etc. I allò tenia també conseqüències, perquè després em castigaven i em deixaven sense jocs i etc. Però vull donar les gràcies per totes les vegades que els meus profes no s'han rendit i han seguit perquè em porti bé. I també vull donar les gràcies a tots els meus companys que han estat jugant amb mi i han estat sent a l'escola. I em sap molt de greu que no hem pogut estar més temps aquests dies de confinament. Ens trobarem molt a faltar i adéu. Ja està. Adéu. Gràcies, Sandra, per la paciència, suport, ànims i confiança que m'has donat. També vull donar les gràcies als meus companys per els moments més divertits del col·le. Espero que l'any que ve us ho passeu molt bé. Adéu. Hola, com esteu? Jo estic molt bé. Avui em vull acomiadar d'algunes persones molt importants de la meva vida, que són els meus mestres i els meus companys. El que diria és que m'ha agradat molt estar aquests 9 anys amb vosaltres. Ha sigut molt divertit, interessant, i quan volia ajuda, necessitava ajuda, sempre m'ajudàveu i sempre estava al meu costat. Gràcies per tot el que m'heu fet i alguns els podré tornar a veure, però d'altres no. Però això no impedeix que no estigueu al meu cor. Sempre estareu en el meu costat, el que no hi sigueu. Bueno, adéu, molts petons i una abraçada.